Aquesta... Sí, tot això està en desús, aquesta quedarà retirada i se muntarà la nova. I ara pues, veurem tota una operativa de com se puja una torre amb un camió. Bueno, la veritat és que amb aquesta línia el que fem és repotenciar aquesta zona i en concret aquests clients que pengen de les línies que donen subministre a Cunit, segur de Calafell, Calafet, inclús el municipi de Cubelles i part de la zona del Vendrell, i el que fem és deslastrar el client de les línies existents i passar a la nova línia perquè quedin totes de manera equilibrada. En punta de consum, que per aquesta zona estem parlant dels mesos d'estiu, pues, sigui una punta regular, i això pues, al final conllevarà una millora en la qualitat de subministre, un equilibri en qüestió de les intensitats que passen per les línies, i a part se podran donar més subministres a la zona, degut a que tindrem més capacitat en les línies per poder donar-les.